Deixa-te que sobre veus l'aire com va sortint. Sí. Veus? Aquí no hi ha burbujes ni hi ha res. Això normalment havia d'haver una càmera de vacío, però bueno, per veure-ho aquí mos sobra. I ara hem d'esperar que es faci dur, claro. Mira, ya no. Hola. Mamma mía. Mamma mía, yo nunca he hecho eso ni lo he visto. Ni Ja està, vale. Has deixat secar, Ho deixem secar i d'aquí un ratet pues a treure una peça feta igual com amb antes. Se pega, se pinta, se coloreja, se pot donar tipus si és un mosaico de colorins, pot simular hasta l'aigua i tot. Oh, que xulo. Veus, està fet tot en el mateix sistema. Això és el mateix que aquí, se fa en la silicona, en la goma, el mole, tot el mateix com algo així. Sí, també. Tot casera i després ho treus en bronze. Veus les manetes? Mira. Cógelo y míralo. Les mans. Això són les mans que van aquí. No sé, van de sus coses aquí. Això s'està En un forat s'apeguen i van aquí. Això està quasi secat perquè mira, he tocat això. Sí, no, però encara li falta encara. Si ho obriguéssim ara es trencaria. Si tot hi estava un bon ratet. Jo he Ho tocat has vist, això el i s'ha funcionament trencat, este? mira.